Esteu escoltant Catalunya Religió. Som dijous 11 de maig de 2023 i esteu escoltant la rebotiga de Catalunya Religió. Sabeu que és aquest espai en què la redacció ens reunim per parlar una mica dels temes que han anat sortint aquests darrers dies. Avui tenim amb nosaltres en Jordi Llisterri, Roger Vilaclara, jo sóc la Glòria Barrete. Com esteu? Hola. Començaré preguntant així... Avui no tenim convidat. No tenim convidat, però és perquè hi ha temes tan diversos que de vegades cal una mica aturar-se. Hi ha un tio al públic que ja poden desconnectar. Que... Sí, jo, home. Serà interessant. No. Començaré amb una pregunta que agafarà la gent ja a veure la resposta. No sé si us heu plantejat mai entrar a la vida religiosa. A veure, Jordi, tu te l'has plantejat alguna vegada? O t'han fet la pregunta, tu series capellà? La resposta és no. La resposta és no, Roger, i tu? Hi ha tres motius. Ara. Un és que ningú m'ho va plantejar, cosa que és un error de no haver-me valorat suficientment. El segon és que això del celibat no està fet per mi, ja us ho puc garantir i no entraré en detalls. No cal. I l'altre motiu és que no m'agrada llevar-me d'hora. Ui. Sí, és una de les coses que no suporto. I dels tres motius, el tercer és el més important. No puc creure. Els altres dos podrien ser ja més passables. Exacte, podrien ser negociables, però l'últim és el més important. I tu, Roger, t'ho han plantejat alguna vegada? No, a mi no m'ho han plantejat mai. I la veritat és que tampoc m'ho he plantejat mai. És una que, la veritat, veig... Com descartar, diríem. Sí, ho veig... No crec que m'ho arribi a plantejar mai, la veritat. Ai, se sap, A veure si d'aquí uns anys hem de fer una peça. No crec. Doncs aquesta pregunta així que podria algú pensar, però ara què diu? No són preguntes que ens fem normalment a la redacció, però crec que ve el cas perquè aquesta setmana hem publicat una peça amb una postulant del Sagrat Cor de Jesús, de la congregació, que sí que es va plantejar en algun moment aquestes preguntes i la resposta potser que es donava, doncs com hem pogut veure o llegir, o podreu llegir quan acabem la rebotiga, doncs no sempre era positiva. És a dir, hi havia tota una connotació de la resposta de ser opció de vida religiosa que potser no era molt apropiada, no? Estic parlant de l'Alba Romero, és una jove de 30 anys de Barcelona, molt vinculada al Casal Loyola en els darrers anys, que ha optat per fer un procés d'apostolantat, que és aquest procés, aquesta etapa que les congregacions i ordes religiosos donen a les persones una mica de manera mútua, per conèixer-se i per conèixer la persona i per decidir si aquesta vida doncs encaixa i en el cas que sí, doncs fer els vots per ser-hi, no? Per ser, en aquest cas, doncs, de vida femenina o de vida masculina, en el cas que fos. Doncs no sé si heu pogut mirar la peça és interessant, el personatge també és interessant perquè dins la normalitat són els, jo crec que els testimonis que ens agraden, que és sense grans, no sé, moments extraordinaris de vida, ni conversions espectaculars, ni grans trencaments afectius que et fan replantejar la vida, doncs és quan optes a la vida religiosa, no? Que també no dic que no hi siguin, però de vegades dins la normalitat és quan et pots preguntar, ostres, quin procés ha fet aquesta persona i com és que jo no l'he fet, no? En aquest sentit. Sí, és un testimoni molt interessant perquè, bueno, a mi m'han cridat l'atenció, la veritat, que moltes coses, però és interessant perquè potser no estem, o almenys jo no estic acostumat com a conèixer el testimoni d'algú que està en aquest procés. I no sé, també, o sigui, m'ha agradat perquè és una cosa que de vegades jo també penso, no?, que ella parla que tenia com molt clar que li agradava l'espiritualitat ignasiana i que volia com seguir amb això, no?, però que clar, ella no podia ser jesuïta. I com aquest procés de buscar, vale, de quina congregació vull formar part, és com algú que jo de vegades també he pensat com deu ser per algú que té clar que vol estar dins la vida religiosa però que potser no té clar a quina congregació o a quina família religiosa vol estar, que potser és com una mica, o sigui, potser és frivolitzar-ho, però que quasi és com
una mica buscar feina, diguéssim, a un No, buit, no, tal qual. no? Jo, sí, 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 és sí, així, és així. Crec que has fet un bon paral·lelisme. ens encaran el programa avui. No, No, però no, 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 però a mi em recordava quan ho explicava, efectivament, bueno, un procés d'anar mirant, no? Sí. clar, o sigui, és diferent, però vull dir, de mirar allà on encaixes més i on tu t'hi sents com més representat, entenc. I no sé, també m'agradava com aquesta part que ella, com d'alguna manera diu que al final l'entrevista que li vas fer tu, Glòria, doncs al principi, bueno, no sé si ho arriba a dir, que potser va dubtar o no, però com que per ella era una bona manera de fer pedagogia, d'explicar precisament el que deies tu ara, Glòria, de que és una bona manera de normalitzar aquesta, o sigui, Sí, aquesta opció. aquesta opció, que és una cosa que normalment doncs, no llegim o no veiem o no coneixem, no vull dir que... Aquí s'ajunten dues coses i és que quan descobrim aquest testimoni que hem de dir que la Laura, no? Doncs, Laura Mor, ens l'envia dient pot ser un bon testimoni és perquè el Sagrat Cor de Jesús a les seves xarxes socials va donar a conèixer aquest perfil de manera molt sintètica. No? Us donem a conèixer la nova postulant que tenim a la congregació com d'altres. Alba Romero i hi havia com una mini biografia. Va ser aquí que la Laura va dir que podria ser un bon testimoni, però a partir d'aquí tu no saps darrere si aquesta persona està disposada a parlar, aquesta persona en quins ambients s'ha mogut, si de fet, bueno, hi ha un primer prejudici, no? Si des de la congregació et deixaran parlar encara que no siguis novícia, va ser el meu primer prejudici. Llavors, quan estirem d'aquest fil i contactem amb la congregació i ens diuen que sí, que l'Alba ho accepta, me n'adono que és una persona molt, molt tímida en el sentit no de timidesa personal, sinó també amb un punt d'humilitat, de no entendre per què ella ha d'explicar la seva vida. Això ens ha passat sovint. Quina curiositat pot tenir la meva vida, el meu procés, de cara als altres? I llavors és allò en què et presentes al mitjà, et coneixen, saps perfectament quina mena de conversa faràs amb ella i ella, me'n recordo, aquella por irrefrenable de demanar les preguntes, però quines preguntes em fareu? I em va dir, jo sóc de processador lent, em va fer molta gràcia aquest concepte, i vaig pensar, bueno, processador lent, no sé sempre què ens pensem, no?, de vida religiosa o de mitjans de comunicació. I quan finalment parlo amb ella, m'explica que el punt de dir que sí no era tampoc, m'agradaria que la gent conegui la meva persona, que em coneguin a casa, que em vegin les fotos, no, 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 no. És, a mi em fa molta vergonya, però crec que m'hagués agradat llegir una persona, ja no només per què et fas els vots solemnes, no? Que també ho hem fet molt sovint, sinó des de l'inici en què dius jo vull provar. I clar, el temps de prova ja sabem que pot ser que sí o que no. Pots dir, tot indica que sí o no, no saps mai la vida. I em va agradar molt que també parla amb molta franquesa, perquè només pot parlar des d'aquest punt, no pot parlar de la vida religiosa plenament, perquè encara no hi és amb els vots, no? Però sí fa una aproximació. I ella diu clarament, mira, si al final és que no, doncs em sentiré molt trista pel procés que has fet tu, no de cara a la congregació, no de cara al que pensarà la gent, sinó perquè has posat tot en un lloc, no? Però em va agradar perquè va ser una conversa absolutament normal i penso, igual que li preguntaria a algú, com és que has deixat aquesta persona? O com és que ara has decidit anar-te'n a viure al bosc? O ara faràs un doctorat a no sé on, no? I vaig pensar, clarament, és una persona amb molta naturalitat que ha fet un procés que potser dista dels altres, però que encara avui dia és una opció vàlida i que ella t'explica amb total naturalitat, no? A mi em va agradar poder-ho explicar. M'ha encantat aquesta peça que has fet, Glòria, pel testimoni que recull. I destaco dues coses que surten, perquè ella les explica molt bé, però que trenquen molts tòpics al voltant de la vida religiosa i que hem anat veient en altres casos. Un és que només surt en el destacat, que ella quan ha anat coneixent la congregació i les persones que la formen part, no la institució en abstracte, sinó les persones, destaca aquesta idea de que ha trobat dones lliures i felices, que de vegades tenim aquest prejudici, diguem, de les monges com... Ella, o no tenien enlloc més on anar, o pobretes no donaven permís, o ja els hi va haver algú que les encarrili i ja està. I no, ho sabem els que coneixem gent que està
que està compromès amb la vida religiosa, que la majoria són així. I ella fins i tot ho diu en un moment el concepte de persona normal, que ja sabem que és un concepte molt perillós, perquè què vol dir normal i què no ho és, però és veritat que, a veure, com a tot arreu, també hi ha periodistes molt friquis, eh? Vull dir que de gent rara en tenim a tot arreu. A tot arreu, sí, sí. Però en general, quan els que hem tingut la sort doncs, de tenir un contacte més habitual i un espectre més ampli, diguem, de coneixement de persones de la vida religiosa, doncs et trobes amb gent molt normal, molt lliure i molt feliç, com diu ella. I això és una dada que ella dona, per dir-ho així, però que no és nova ni és singular, però està bé remarcar-la. I l'altra cosa que explica, que també ho hem vist en altres casos, que quan ella doncs, més o menys ja va definir el seu pas doncs, per entrar a la congregació, diu, hi ha un moment que ve dir, bueno, semblava que les que tenia pressa era jo i que elles no en tenien, no? que havien de doncs, ajudar a fer aquest pas, aviat posar en el fre. I això ho hem vist en altres casos. Ara, recordo una entrevista d'algun testimoni que vam publicar, no recordo exactament de qui era, però que la idea que explicava és que quan ell, em sembla que aquest cas era un home, va decidir fer el pas i dir, mira, doncs, escolteu, jo m'agradaria tal, el primer que li van dir va ser, ah, molt bé, torna d'aquí un any. Ah, sí. I, que està molt bé, això és com dir, val, doncs, si realment tu tens aquesta vocació, sembla que en aquest cas era vida monàstica, que també té una singularitat encara més forta, potser, un compromís més fort que el de vida religiosa, allò que en diuen de vida activa. Però aquest pas seria molt bé, doncs, tu vols fer això, doncs, fes un any, i al cap d'un any, doncs, si realment tu tens vocació per això, i en aquest cas és el punt de vista d'una religió, doncs, Déu et crida en aquest estil de vida, doncs, d'aquí un any et cridarà igual, per tant, no hi ha cap pressa. Clar, és aquest punt en què, quan penses, vens d'institucions, no?, que has de fer, i projectes, fundacions, en el nostre cas, que has de fer memòries anuals, que has de dir números, no?, xifres, al final quantifiquem. I penses, clar, la vida religiosa, els seminaris que ho hem vist, no? Cada any, a veure quants seminaristes hi ha, a veure quanta gent, quants novicis, quantes novícies, quants postulants, i te n'adones que aquí, no, aquí no són xifres, però tu t'ho diu ella, però dius, no, és que és real, perquè si volguessis tenir una xifra més elevada, li haguessis dit en aquell moment, vinga, la porta és oberta, vine aquí, deixa la teva vida i continua. I ella t'explica, no, em van posar el fre, tot i que no... O sigui, la meva opció no és per això, ni per un trencament, ni jo estic fatal, he perdut la feina, no sé, el meu rumb de vida, no sé cap a on va, no és això, però tot i així diu, no, espera't, reflexiona, ens és igual les xifres i tot i així aquí t'esperem, no? I sobretot la teva vida pot continuar. I quan explica també, ella és metgessa, podria continuar exercint, podria tenir la seva feina i és ella la que decideix, no? És quan te n'adones que tot el que t'han explicat en teoria, no?, dels processos vocacionals és real. És a dir, bueno, hi haurà qui fa un procés i no qualla pel que sigui, però d'altra banda hi ha processos molt acompanyats i amb uns tempos molt llargs que potser no s'entenen a la nostra vida diària amb tanta pressa, però que quan mires en perspectiva dius és que té tot el sentit del món, és una opció absolutament radical i de compromís. Igual que quan vas a casar-te has de fer un curs prematrimonial, no? Dius, no et cases demà. Doncs jo crec que va una mica en aquesta línia. Sí, un dels problemes que sovint ha tingut l'Església és aquelles institucions, siguin diocesanes o religioses, que per un tema de números, qualsevol cosa que tenia dues cames i s'apropava a la institució i entrava cap a dins. I, escolteu... Sí, frenem. Al final no es tracta de ser de quan som, sinó de com som. I en aquest sentit, abans farem referència al fet de persones normals. I també és veritat que en aquest tipus d'opció per la vida consagrada, és cert que, ja ho he dit abans, que et trobes de tot. Però normalment, habitualment són gent normal, però també t'hi acabes trobant gent molt extraordinària. I això és perquè hi ha hagut un procés molt clar de discerniment, que és el que al final que l'etapa que està en aquest moment, doncs, valva, no? I un apunt final, que també és de passada, però crec que és molt important quan explica el final de la peça, que no només té un acompanyament, diríem, emocional, espiritual, sinó també
en cas necessari, doncs la part psicològica, no? De dir, jo he fet opció de vida, renuncio a certes coses, pot ser que un dia tingui un molt mal moment i no sé per on tirar, tinc l'opció de no oblidar-me, no?, de les meves dificultats o de les meves cabòries, em va dir ella, i penso que és absolutament positiu que comencem a parlar d'això, no? Sempre, sovint hem parlat de la vida religiosa de vegades com si fos una opció absolutament naïf, ingènua, on sembla que amb la pregària tot s'arregla i tothom ha d'estar disposat amb un somriure i amable, i després hem vist a la vida real que no tot és així, ni els trencaments funcionen així, ni les malalties funcionen així, ni la pròpia vida funciona així. Penso que és molt important i molt interessant que les persones que entren ja a optar en vida religiosa tinguin present que al final són persones humanes, no? I ja ho remarca molt, soc una persona humana i com a tal tinc els meus dies bons, dies dolents, dies que em fa mandra llevar-me, també ho diu. Vull dir que no sé si en aquest punt, Jordi, encara podries entrar a la vida religiosa. Però, no, ara ja no. Però... Bueno, i ara no entrarem perquè, mira, el tema de l'obediència sí que costa una mica. I viure en comunitat tampoc seria el meu... Jo crec que patiríem molt. Potser Glòria... és un procés de postulantat, no? Glòria, tu no has respost la pregunta inicial. És veritat. Doncs mira, a mi sí que me la van preguntant. Això he de dir que els salesians... Clar, evidentment no em podia fer salesia tampoc, eh? Una mica però així. Tenen salesianes. Clar. El carisma és molt similar, no? És com els jesuïtes, que les jesuïtines són molt diferents en vida activa, però en aquest cas sí. I potser no era una pregunta explícita tal qual, eh? O sigui, era evidentment en un context de Pasqua, en un moment d'acompanyament... I jo crec que sí, jo em vaig identificar molt amb l'Alba perquè vaig pensar, jo també anava fent un procés i potser tothom hagués pensat, bueno, hagués quadrat, però mira, ara us diria que estic molt contenta amb l'opció de vida que he fet i també crec que seria molt difícil en la vida en comunitat. Jo crec que en una setmana em dirien que fora. La pregunta és si t'entraries a la categoria de persona normal. Jo crec que no. Extraordinària potser, però no sé en quina categoria, efectivament. Sí, sí, sí. Bueno, a bromes a banda, crec que és una peça molt interessant, no perquè l'hagi escrit jo, sinó perquè és un testimoni que crec, d'aquests testimonis bons, no?, que de tant en tant podem explicar i que donen una mica també sentit a la nostra feina. Així que des d'aquí, doncs, gràcies a l'Alba també i a la congregació per ajudar-nos i fer partícip aquest procés. Passem a una altra qüestió que també va una mica en línia de la nostra casa, eh? Casa nostra. És la medalla, el mèrit cívic que li han donat, la medalla cívica que li han donat l'Ajuntament de la Garriga, en Josep Maria Torrents, i direm, evidentment, és un gran mèrit, eh? Però més enllà d'això podríem pensar que altres ajuntaments també van lliurant medalles en aquest estil. Però la idiosincràsia especial d'aquest lliurament és que li donen a una persona que, a banda d'una gran trajectòria, és molt estimat a Catalunya Religió perquè és un dels traductors del Papa Francesc, concretament l'audiència dels dimecres, que ara ens dirà el Roger, i sobretot des del primer dia, és a dir, des del primer dia en què es fa la crida per buscar traductors de les homilies i l'audiència dels dimecres de l'Italia, l'italià al català, que va ser una aposta molt forta de Catalunya Religió, de fet, pioners, diríem, i doncs s'ha anat cronificant en aquest temps i ha tingut molta repercussió amb els lectors. Doncs ell des del primer dia va dir que sí, i un sí absolutament eficient, no ha fallat mai. Jo crec recordar que només ha fallat una vegada, però avisant amb temps, dient que celebrava anys de casat amb la seva dona i que aquell dimecres enviaria l'audiència més tard. És a dir, no ha fallat mai amb les traduccions i quan ha fallat de l'hora concreta ha avisat amb cert temps. Té molt de mèrit. Jo vaig tenir l'oportunitat també fa uns anys d'anar-lo a entrevistar a casa seva i he de dir que és una persona absolutament extraordinària, que dèiem, no per opció de vida religiosa, que també va optar. Va optar a vida religiosa. L'acordes el titular de l'entrevista? Sí, era... crec que sí que era... No em truqueu o no em crideu els dimecres perquè estic fent la traducció del Papa Francesc i era clar, en un moment en què ell és president dels Puericantores. O sigui, sí, sí.
Si avui és dimecres, estic traduint Sí. l'audiència del Papa Francesc. I cosa absolutament extraordinària que recordo que em va dir: jo no sabia italià. I vaig pensar, però quina gosadia, no?, posar-te a traduir. I va dir: jo tenia tant d'interès en traduir i en poder copsar les paraules del Papa, que sí que té, evidentment, facilitat pel llenguatge, però potser no una traducció oficial en aquest nivell. I ell, amb el diccionari, doncs, va fent i comprovant, i ho comprova, i deixa en stand-by la traducció abans d'enviar-la i després la recupera. O sigui, un procés de traducció absolutament de Déu, i us ben asseguro que és una persona de Déu, perquè, bueno, es veu amb el mèrit, però també ho sabíem abans d'aquest lliurament, que es va implicar al poble, amb l'escolania parroquial, que ja és molt dir. També la seva filla, doncs, ara és la persona que dirigeix aquesta escolania. Ha estat president internacional de la Federació de Puericantores, aquí a Catalunya, però també a altres països, ha voltat pel món. I bueno, a banda de l'opció de vida familiar que ha fet, que també pujar una família, doncs, té el seu mèrit. A mi la veritat és que a mi el Josep Maria Torrents tenim aquesta relació que tu ara deies, Glòria, de cada epistolar. Dimecres, exacte, de cada dimecres enviar-nos l'audiència, i a més, o sigui, m'encanta perquè sempre ell, amb l'enviament de la traducció, sempre fa un petit comentari. Avui el Papa ha parlat d'això i m'ha semblat molt interessant, o m'ha recordat tal, o Roger, avui potser l'audiència... Avui parla dels joves, parla de tu. Sí, sí, avui, Roger, potser et sents identificat perquè parla dels joves, o mira aquesta part que et semblarà interessant. I jo sempre després li contesto, no?, perquè si li responc i tenim aquesta relació de... Sí que és guai, perquè a més ell també, doncs, a part de la traducció, fa aquest petit comentari que segur que si tingués l'espai faria comentaris de l'audiència i tindria molt a dir, diguéssim, i no sé, jo penso que és una feina molt xula i que la fa molt de gust, i és el que tu deies, que no falla mai. I si es retrasa una miqueta, ja està... Sí, sí, t'avisa. Sí, està avisant o demana disculpes. Vull dir que és una feina que ell fa moltíssima il·lusió. I tot això també per comentar el tema aquest de la traducció de les audiències, dels textos de les audiències del Papa del dimecres, també per explicar una mica d'on ve. Perquè quan, poc després, doncs, que comencés el pontificat del Papa Francesc, una cosa que en seguida ens vam adonar tots, no ho vam descobrir des de Catalunya Religió, va adonar tothom, era la potència comunicativa i la capacitat d'expressar de manera simple idees molt, molt profundes. I de fet, clar, que en algun moment fins i tot intentàvem una mica més, qualsevol discurs o intervenció pública del Papa era digna de ser traduïda i publicada, perquè tenia molt, molt, molt de fons i sobretot per la capacitat d'arribar a la gent. I el que ens vam trobar és que, clar, més o menys vital ja ho entenies, però per fer una traducció i ara més arriscat si no tenies o temps o coneixements per poder-ho fer, o hi ha un coneixement un domini molt ple de vital ja. I el que ho haguéssim pogut fer més des de la redacció a partir del castellà, ens trobàvem primer que hi era una versió de la versió i que també, ara anem millorant, però que en aquella època era un castellà molt llatinoamericà, molt barroc, molt carregat, que també li feia perdre precisament la força d'aquell llenguatge tan directe del Papa. I d'aquí va néixer aquesta idea, i de fet doncs, ara ja aviat, ara el Papa ha fet 10 anys, ara no recordo quan ho vam posar en marxa, però no a l'inici, sí. Però, de fet, mira, ho podíem buscar quan fa 10 anys... Quan vam fer la crida. Sí, exacte, sí. De la crida aquesta. I en aquell moment ens va sorprendre també que la resposta que vam tenir. O sigui, mira, a Catalunya una de les sorts que tenim és que hi ha molta gent que coneix o domina l'italià, cosa que també ens ajuda molt en aquesta relació amb el món romà. Mm-hmm. Des d'aquí també altres traductors que hem tingut al llarg d'aquests anys, i ara recordava, quan has dit a Catalunya tenim gent, i pensava inclús un traductor que ara no recordaria el nom concret i no em vull equivocar, però recordo un traductor que estava, i crec que encara hi és, a Polònia, és català, però estava a Polònia,
I què ens va començar a fer la traducció? Tampoc recordo el nom. Tots tenim al cap la persona, però ara el nom no voldria equivocar-me. I recordo aquesta crida, com, i inclús gent que recordo també, com a anècdota, recordo en aquell moment, que ens deien, de l'italià no sé traduir, però podria traduir-lo des d'un altre idioma, no? A mi em feia molta gràcia perquè jo pensava, la potència que té el papa francès i tothom vol tenir la sensació, una mica com el Josep Maria Torrents va explicar, que diu, jo no he anat mai a una audiència, però tinc la sensació que he anat a totes, perquè clar, te les vas escoltant, te les vas llegint, i dius, a mi m'ha parlat el papa francès, no? Doncs una mica en aquesta línia, sí, sí. Doncs des d'aquí, enhorabona de nou, Josep Maria Torrents, per aquest reconeixement i també per, bueno, per formar part també de la història de Catalunya Religió de manera més directa. I ara passarem... Però que hem d'arreglar és això, que no hagi anat mai a una audiència. Sí, això ja ho arreglarem. Haurem d'organitzar tots un viatge. Sí, sí, tots un pelegrinatge. Per acompanyar el Josep Maria, perquè no hi anirà sol, clar. Mira el Roger. Mira el Roger. Mira el Roger, que ràpid. Doncs, si us sembla, passem als més llegits d'aquesta setmana, que crec que està una mica repartit, eh? També, Roger? Sí, està molt repartit. Aquesta loteria, setmana... Sí. Sona una mica loteria, sí. Sí. Aquesta setmana l'article més llegit és l'article en què explicàvem que el Consell Evangèlic promou un cançoner digital de música cristiana en català amb una plataforma on està recopilant tot de cançons per després posar-les a l'abast de tothom. En segon lloc hi tenim l'entrevista a l'Alba Romero, que parlàvem a l'inici de la rebotiga. En tercer lloc hi tenim la notícia que el bisbe d'Urgell assistia a la coronació del rei del Regne Unit, Carles III, que va ser aquest cap de setmana, i teniu la fotografia al nostre web. En quart lloc hi tenim la crònica de la 51a Jornada Nacional de Moviment de Cristians de Pobles i Comarques de Catalunya. I en cinquè lloc hi tenim la notícia de la presentació de Pilarín Vallès a les Borges del Camp d'un mural en què una mica dibuixava el llibre que vam presentar fa poc sobre l'ermita de la Mare de Déu de la Riera del mateix poble. Hem de dir que la Pilarín és una mica, em recorda el Francesc Torralba quan diem ha tret un altre llibre, doncs la Pilarín Vallès, jo sempre tinc la sensació de dir aquesta senyora és que no para, però no para mai, no para mai. És la Pilarín que de Torralba, eh? Bueno, no pretenia fer cap rànquing, però dic, a nivell de productivitat és absolutament extraordinari. Molt interessant també la peça de la Pilarín Vallès, perquè bueno, sabem tots, no?, la simpatia que té i evidentment l'experiència que té dibuixant, diríem, coses de l'Església, perquè formen part de la cultura també d'aquest país, però sobta una mica que una ermita... bueno, plantegi una mica o s'arrisqui a fer un mural de gran format a la plaça de l'ermita, perquè crec recordar amb l'objectiu de que totes les famílies i sobretot els infants puguin conèixer la història de reconstrucció d'aquesta ermita, no? Mm. A mi em sembla xulo perquè al final és com el llibre que ells van fer de l'ermita, el posa una mica a l'abast de tothom i la Pilarina explica en el vídeo que és una mica com un projecte que tenen, que tant de bo funcioni, ella diu, no? Segur que sí, però una mica d'aquests llibres que han fet amb els seus dibuixos d'explicar d'on surt l'ermita o un sant, etcètera, no? Posar-ho en gran i a l'abast de tothom, penso que també és xulo, que és important, òbviament, comprar el llibre o tenir-lo, no? Però que també és guai que la població pugui tenir la història allà, que la pugui veure tothom quan vagi a missa o el que sigui, no? Vull dir que penso que és una cosa xula i que qui sap, com diu ella, que potser ho anem veient a altres ermites. I va Pilarín, dintre de tota la seva llarga llista de mèrits i singularitats, a part de les, diguem, de les professionals, també té això, que és que te la trobes, va a tot arreu. De fet, en aquesta mateixa notícia es fa referència que el dia 3 també havia estat a Sant Julià de Lòria, per també sí, sí, una mica el mateix, sí. I segur que cada setmana trobaríem... L'agenda del Pilarín sempre està plena i sempre va amunt i avall. Que això també li dona, a veure, segur que sí, només pels dibuixos doncs ja la valoraríem i l'apreciaríem, no? Però també aquesta proximitat i aquesta... I a més, una persona que quan te la trobes, encara que no et conegui de res, és d'aquella gent que et fa... que et transmet la impressió de que et coneix de tota la vida, no? I això la fa també molt, molt singular.
I també en la línia de, bueno, penso en diferents estils, no? Quan de vegades hem parlat de la Sagrada Família, que és una Bíblia en pedra, al final aquest punt d'evangelització a través de l'art, doncs quins estils més diferents, evidentment, no? Però penses en com els dibuixos de la Pilarín també poden parlar als infants i a les famílies d'avui dia i a les persones que passen a l'ermita, però també doncs, el que deia el Roger, com tenen a l'abast els seus llibres. I home, crec que és una empremta que deixa, no? A nivell cultural, a nivell artístic, que és digna d'admirar, perquè clar, és que, bueno, ella es veu, a les fotos que sempre surten, és que pot dibuixar en el moment in situ de tot. I que també hagi escollit doncs, dibuixar part de la història de les ermites de Catalunya, doncs diu bastant. I sempre m'ha fet gràcia i pensar, és una cosa que dic en veu alta, aquesta línia que va traçar una mica, ara que fa poc que ha mort en Josep Maria Gavín, amb les col·leccions d'ermites, jo pensava, doncs quina idiosincràsia, quin binomi més graciós hagués estat l'arxiu Gavín, però dibuixat per la Pilarín Vallès, no? Doncs mira, a casa nostra tenim gent, evidentment, que ha anat marxant, però que deixa una empremta molt, molt gran. No tenim vedada, però estic segur que un moment o altre devien coincidir el Gavín i el Pilarín. Possiblement. Doncs, si no hi ha més notícies, bueno, sí que n'hi ha més notícies i les seguirem explicant, em referia per comentar, doncs deixarem aquí la rebutia. A veure si haurem de tancar per falta de gènere. No, crec que no és aquest el cas. No. Ens dona per molt la vida religiosa, el fet religiós a casa nostra. Com bé sabeu, doncs portem anys i crec que queden uns quants per endavant. Doncs moltes gràcies Jordi Llisterri, Roger Vilaclara, també m'acomiado, la Glòria Barrete, i ens retrobem en una propera rebotiga. Adéu-siau. Catalunya Religió.